Bé, bona tarda. Hi havia gent apuntada més, no sé si com el Parlament doncs, ha canviat alguna cosa o el que sigui. Tenim aquí dos magnífics ponents, dos magnífics tècnics que ens poden explicar moltíssimes coses. I llavors hem decidit una mica fer-ho com una espècie de seminari, que aniran dient coses i podrem anar portant comentaris, contres i així, no? Llavors, una mica de presentació. Aquí a l'esquerra tinc un doctor en ciències polítiques que treballa en una empresa al nord de Catalunya, distribuïdora, que fa el límit del que pot fer en quant a qualitat i en quant a innovació. Deixem-ho així, no? Bueno. I a l'altra banda, un doctor agrònoms, per tant, és molt interessant que no ens encallem només amb els típics que enginyers industrials doncs, que feien això. Tenim visions molt diferents, que és molt important i és un dels objectius que volem tenir aquí, que doncs, té molta experiència perquè ha començat doncs, a casa seva fent un model de casa intel·ligent, utilitzant de forma intel·ligent les plaques fotovoltaiques que tenen allà, que els fa servir doncs, per tot. Quan no necessita electricitat, doncs fa servir per tèrmica, etcètera, etcètera. No? Per tant, doncs, té molta experiència. I a més, doncs, la feina que està fent per Madrid amb el treball de normativa de les xarxes, doncs, també li dona una visió que va bastant més enllà del pur agrònom. No? Per tant, jo crec que pot ser molt interessant. I doncs, com vulgueu, comenceu com vulgueu, jo d'aquí ja he acabat la meva funció, doncs endavant. No? Doncs l'enginyer agrònom, la seva tesi es deia Esmargrits, en canvi la meva es deia coalicions electorals després d'eleccions municipals. Sí, clar, no? I aquí estic parlant d'energia. Es deia, i és un gran títol el que tenia a la sessió, la tecnologia al servei de les persones. Diguem, soc més de lletres, i per tant, sempre que hi apareix la persona, el consumidor, el territori fins i tot, i sortim de l'impacte, perquè totes les infraestructures tenen impacte, penso que són temes que hem de tocar. Diguem, sort en tenim de científics i enginyers que ens porten fins on ens porten, però fa anys, en una sessió, vaig sentir una mica que la festa s'ha acabat i ara comencem a fer coses de debò i llavors hem de pensar en les persones. I aquí ell i jo, en Pep i jo, parlarem d'això. I jo tenia el valor del bat. I el valor del bat, ve, aquest títol ve arrel de la realitat que hem trobat a pagès, que en un món de megawatts, terawatts, gigawatts, i tot era molt zeros, quan vam fer una experiència que una mica explicaré a Vallfogona Ripollès, allà vam descobrir que una casa de pagès funciona amb centenars de watts. No hi ha tres portàtils carregant alhora, no hi ha una sèrie de coses, no hi ha 14 leds que ningú s'ha aixecat a pagar. Per tant, pagès a Catalunya segueix sent aquell pagès dels meus pares. Jo soc del Pallars Jussà, per tant, vinc de pagès. És com aquell, no ha evolucionat massa en aquest sentit de consums. I quan el consum és limitat, també pots tenir generació molt limitada. Vull dir, no hem de fer una gran central a no sé on, preveient una gran extensió de territori de persones amb necessitats absolutament diferents, sinó que si estem molt a prop, doncs quasi bé podem fer-ho a mida. I aleshores també ens trobem que amb aquesta evolució i la reducció dels preus de les plaques solars, doncs, que moltes famílies poden prendre una decisió que, a més, el sistema fomenta. Com més puges els peatges, com més pugen els costos del sistema, es produeix un efecte que és que la gent se'n va del sistema o desitja anar-se'n. Si vius en un tercer segona d'un edifici de vivenda serà més complicat, però si tens les possibilitats, cada cop el sistema està provocant que més i més gent prengui la decisió d'escampar la boira. El qual és un problema per tots els que quedem al sistema, perquè és voraç, necessita aquells 30 i pico mil milions a l'any a Espanya
Per tant, com menys siguem a repartir, doncs, a més tocarem, a menys que es faci una cosa que hem parlat tots moltes vegades, que el sistema s'auditi, eh? I comencem a saber coses. Per tant, per això es deia el valor del VAT. I jo el que he posat aquí és de la paraula smart, eh? Perquè amb això també hi ha gent amb la que n'hem parlat moltes vegades. Donem per fet que smart va per intel·ligent, però aquí també surt espavilat. Vull dir que la smart, si recordeu, fa anys era e-guió i allò era tope modern, eh? Després era l'i-guió i era molt modern, i les coses són smart, eh? I no fa gaire en una reunió, en un tema, en una ponència que hi havia sobre vehicles elèctrics, una marca deia, i tenim un smart comandament del vehicle tal. Diu, si prems el botó tal, passa no sé què. Home, eh? No és intel·ligent, això és manual, és que, perquè és electrònica, però és quasi bé analògic, eh? Vull dir, prema un botó i que passi una altra cosa. Però el nom es fa servir a tort i a dret. Per tant, potser aquell smart grid de la que parlem, doncs aquest smart poder estem abusant del terme. Per tant, l'hauríem de posar en el seu lloc. Llavors ens trobem que aquí és algo que nosaltres a Estavanell vam descobrir fa 4 anys. El nostre anglès és el que és, i aleshores donaves per fet masses coses, i els que ens vam trobar parlant amb partners nadius de l'idioma diuen xarxa. Clar, aquí tenim un problema, que tot li diem xarxa, llavors la xarxa elèctrica, i ells distingueixen entre la xarxa i la quadrícula, el grid requereix que hi hagi una malla, si no està mallat, grid seria una quadrícula, però si no està mallat no correspon al terme anglès grid, i network és una xarxa elèctrica. I aquí en tenim a l'esquerra el que seria pagès, perquè els elèctrics a pagès hi arribem com podem, i vam arribar fa 80 o 120 anys, allà arribant, pujant per les muntanyes, i en aquell pagès, plim, li arriba aquella. Per tant, si en aquesta imatge d'aquí, en algun punt de baix es talla, doncs es talla, i a més hi ha una nevada, i plou, i la meva gent va amb els Land Rovers, però s'hi tiren 8 hores. Sabeu que la qualitat de xarxa a pagès no ens penalitzen si és 8 hores l'any. Em sembla que el màxim que podem deixar-los pobres sense llum són 8 hores l'any, mentre que a ciutat són 2 hores any. Aleshores, clar, a ciutat ens trobaríem aquests, i el punt vermell, la llum que li ve de dalt té un problema, doncs li donem des de la dreta, no tenim cap problema, està mallada. I com que cada cop el món elèctric, per l'smart grid, vulgui dir el que vulgui dir, ens acostem més al món de les telecomunicacions, doncs en principi smart grid seria enginyers elèctrics amb enginyers informàtics, amb enginyers de telecomunicacions parlant junts, i algun sociòleg o alguna sociòloga que es deixés despenjar per allà, doncs ens trobaríem amb aquesta situació. El que és cert, per tant, que per definició a pagès no hi ha smart grid, allò que entenem per smart grid, perquè senzillament hi arribem com si fos un arbre. I això, clar, té conseqüències, eh? Bona tarda. Si pagès el deixem sense xarxa intel·ligent, pagès el deixem sense serveis avançats, és a dir, un pagès del Prat de Llobregat podrà fer eficiència energètica, tindrà una qualitat d'informació i possiblement, a més, ample de banda. Ens trobaríem que un pagès del meu poble, d'allà del Pallars, doncs, viuria sense ser capaç de fer determinades accions d'eficiència energètica que, no oblidem, és millorar la teva competitivitat, eh? Perquè si fas eficiència, que la definiríem com consumir menys mantenint la qualitat del servei o el nivell de confort, al final s'acaba també amb menys euros, eh? Per tant, fer eficiència vol dir millorar la teva competitivitat. Si no els hi permetem, doncs no. Aleshores, traient-ho de fons comuns, la xarxa elèctrica intel·ligent, la Wikipedia diu que és una xarxa elèctrica que inclou un seguit de mesures d'energia
i de gestió amb dispositius tal com comptadors intel·ligents. No deixo de dir-ho, els comptadors no són intel·ligents, són ximplets, van comptant, i en vez de comptar com comptaven abans així, ara compten així, vull dir, no hi ha més intel·ligència. De les dades que s'estreguin dels comptadors, perquè ara podem tenir dades molt acurades, horàries, el consumidor ha de ser intel·ligent i aprofitar. Nosaltres amb aquestes dades les hem de ficar en algun lloc, fer una anàlisi i proporcionar-li al consumidor perquè pugui ser intel·ligent. Electrodomèstics intel·ligents, fonts d'energia renovables, xarxa en una xarxa, és molt important la capacitat de controlar la producció i la distribució d'energia. Per primera vegada ens trobarem amb una xarxa que té sensors i velocitat de dades suficient com perquè està instantàniament, quasi bé, sabeu que a Espanya és horàriament, però arribarem a l'instantani, on sapiguem què està produint el veí del carrer no sé què i quan estan gastant els altres i veure com equilibrar-ho, però a la curta distància, a nivell de barri. Aleshores, la mateixa Wikipedia diu, i aquesta em sembla interessant, diu, què vol dir que tens una xarxa intel·ligent? Doncs mira, tens més fiabilitat, evidentment si hi ha més dades, si les dades són ràpides, podem reaccionar molt més ràpidament a qualsevol avaria, podem sobretot prevenir-la, és el que més ens preocupa, la prevenció, és més flexible, canvis en la topologia, és a dir, qualsevol avaria, una xarxa que sigui intel·ligent, hauria de ser més fàcil reconfigurar-la, ha de ser eficient, ha de ser més fàcil balancejar les càrregues, cosa que ara se'ns complicarà molt perquè com més energia rebem de consumidors domèstics amb les seves plaques, això serà molt més complex. Bueno, quan penses, primera, quan no ets enginyer i t'expliquen determinades coses, et fan idees que resulten ser normalment equivocades. La producció d'una placa solar ens la imaginem de nit, de dia, i aleshores ens imaginem que quan hi havia núvols allò perdia una miqueta. I amb col·legues alemanys hem vist que el que fa la placa solar és 0, 0, 100, 0, 100, 0, 100, donant realment cops. I aquests col·legues alemanys també hi han descobert que quan passen molts núvols en una zona on hi ha menys plaques, allò va per la xarxa de tensió cap al següent transformador i els cables elèctrics i el transformador s'escalfen però amb temperatures diferents. I ara estem començant a calcular si el fet de tenir plaques i núvols comporta pèrdua de vida útil dels transformadors. Ja només faltaria. Llavors, a més de l'impost al sol, us vindríem amb l'impost del transformador. Perquè anivellat de pics de consum, gràcies a la informació. Sostenibilitat. A la Wikipedia diu que l'energia ha de ser menys contaminant. Suposo que això s'ha d'editar. Diguem, la xarxa intel·ligent el que hauria de fer és facilitar. Igual que el sistema elèctric és aquell que és molt fàcil d'entendre perquè qualsevol pregunta la resposta és no, nosaltres també els distribuïdors durant molts anys, quan algú ha vingut a dir vull posar plaques solars, ja em diu, vols dir? Perquè és que és bueno, has de recalcular, els nostres enginyers tenen perfectament calculada i controlada una xarxa que va de la gran generació, transport, distribució i arribar a casa i no cremar-te la nevera ni la tele de tant en tant, quan ve en direcció contrària, neguiteja. Llavors hi ha hagut una gran tendència a dir, doncs mira, et cobraré, i això normalment ha desincentivat molta instal·lació de plaques. Per tant, hauria de ser, la sostenibilitat hauria de venir de que tota aquesta informació, tots aquests sensors, tot això ens facilités dir que sí i a més amb ganes. Un mercat obert amb major número d'operadors de distribució d'energia, això s'ha de veure, això dependrà de com legislin el que es diu les comunitats energètiques. Hi hauria d'haver una plataforma de serveis, és a dir, ens imaginem, tots recordem, per les edats de l'audiència i dels ponents, tots recordem aquell moment que teníem Telefònica, es va liberalitzar i vam córrer a buscar un altre operador. Però aquell altre operador anava per sobre els cables de Telefònica i quan quedava sense internet,
truquessis el que truquessis, la culpa era de l'altre. Aleshores, aquí el que ens imaginem, o també quan demanaves, jo vull ADSL a casa, no sé què, i Telefònica et deia, quina llàstima, la seva centraleta és analògica i no li podem donar aquesta. Doncs aquí també ens imaginem que una xarxa molt smart, molt espavilada, molt la que sigui, permetrà que d'altres vinguin a donar-te serveis digitals. Però clar, ens imaginem aquesta situació amb la qual algú vingui a oferir-te uns serveis d'agregació, de gestió de demanda, no sé què, i et diguin, i vostè, que ho has demanat per telèfon, vostè on és, a tal lloc? Vostè està a la xarxa de distribució de tal companyia. Quina llàstima. La seva xarxa no està preparada per tot aquest flux de dades que és imprescindible per fer aquesta gestió. I seguretat, mitjançant la supervisió del consum dels aparells més perillosos. Aquesta és una descripció que ens crida l'atenció, em va cridar l'atenció, perquè és antiga. Quan vam començar a parlar dels smart grids ens imaginàvem que controlaríem el forn. Fins i tot s'ho pensava Red Elèctrica. Red Elèctrica es veia encenent i apagant microones a distància i és ara quan han descobert que per arribar a la llar doncs, bueno, ja veurem si controlem o supervisem forns i estufes. I aquí hi ha un quadre, això és de l'any 2014, és una publicació de la IEEE que ens diu, diguem, és d'aquelles creïbles, de què és xarxa intel·ligent i què no ho és. I tot això comença, baix de tot, quan sobretot als Estats Units, les grans distribuïdores diuen, home, si faig lectura a distància, m'estalvio els lectors, faves comptades. Però això no era intel·ligent, això era... És com aquí, diguem, si se'n va la llum s'encendrà la d'emergència, això no és intel·ligent, això és absolutament binari. I aleshores al nivell de sobre ja comencem amb telecomunicacions amb dos sentits, per tant aquí ja podem començar a fer automatització, a tenir sistemes d'informació als clients, d'aquell comptador jo et puc donar, a fer gestió dels actius de l'elèctrica, a fer detecció i restauració dels talls. Ara a dia d'avui, encara en general, quan algú ens truca i ens diu no tinc llum, la pregunta és, ha parlat amb els veïns? A l'escala hi ha llum? Això és analògic encara. Però quan en les nostres escades hi superposem i estem en ello, els comptadors intel·ligents podrem saber exactament quin té i quin no té corrent. Vull dir que el tracte serà molt més directe i personal. I també sabrem, per tant, si és una zona, o sigui, si aquell ve afectat en un territori, per tant, és una avaria responsabilitat nostra, o és un sol comptador que s'ha quedat sense llum, per tant, podrem reaccionar molt més ràpid i podrem fer una cosa que finalment tots ens imaginem que es faria i no s'ha pogut fer, que és la gestió de la demanda. La gestió de la demanda, traduït, vol dir el sistema, jo tinc un problema, que és que hi ha cops que hi ha un desequilibri entre producció i demanda, i llavors se li diu al client, diu, home, si fas gestió de demanda, és a dir, si consumeixes menys quan no hi hagi prou energia, em fas un favor. I els clients van dir... Ara t'espero, no? No hi ha hagut exercicis reals de gestió de la demanda, que ara vindran, ara diguem, evolucionem i ara apareix un terme que és flexibilitat, que és on jo m'involucro. El sector parla amb el consumidor i diu entre els dos i a més et pagaré si col·labores amb mi. La gestió de la demanda era per la cara, sisplau, solucionem un problema. Aleshores, si tirem amunt, llavors sí que hi entrem amb la xarxa intel·ligent. El que passa és que les inversions són molt més elevades, però a l'esquerra, a les ordenades, el que veiem és que el retorn de la inversió és molt més elevat perquè es poden fer més serveis, serveis de més valor, perquè, diguem-ne, no us aporta res que l'elèctrica us ofereixi la pòlissa dental. Us oferirà valor determinats accions que us serveixin als consumidors per millorar el vostre consum. I aleshores, aquí ja es parlen d'aplicacions, però sobretot en blau clar, dalt de tot, agents intel·ligents, és a dir, ja estem més enllà del programari, estem amb sistemes automàtics que facin coses, que prenguin decisions pel seu compte. Per tant, millorem i sobretot quan comencem amb aquests que són així de color morat, apareix molt més el client i la relació entre client-proveïdor. El sistema elèctric
jo diria que ha volgut sempre ser diferent dels altres, però si no entenem que venem quilowatts hora igual que algú ven botifarres, mai farem aquella evolució de donar veritablement servei al client. Per tant, són coses que com més apareix el client en el sistema de relació, millor anem tots. Aleshores, aquesta diapositiva, qui hagi estat en alguna presentació meva des de l'any 2013 a la passejo, perquè és quan la van fer, doncs que és tan clara, diu, quines són, a l'esquerra, quines són les tendències? Doncs de passar de generació centralitzada a descentralitzada, és a dir, de la gran nuclear a centenars o milers de plaques solars. Quin és l'obstacle? Quin problema? Doncs la xarxa de baixa tensió, perquè això pot provocar inestabilitat de la xarxa. Si jo tinc tres nuclears, la gran hidroelèctrica, això és estable, això és ordenat. Si de repent a casa d'ells que tenen plaques comença a fer sol, ha passat el núvol i em donen, això per mi mantenir els 230 volts a casa vostra, doncs em comença a costar. Per tant, és un problema del distribuïdor, de la baixa de tensió, que és el que parla amb els usuaris. A sota tenim passada convencional a renovable, vol dir de totalment controlable, tens l'aixeta, ara en vull més, ara en vull menys, absolutament impredictible. Les renovables per definició són aquelles que hi ha quan hi ha, no quan les necessito. A vegades coincideix, però pot que no. Aleshores, això ens posa congestió a la xarxa. Jo tinc tota la xarxa preparada, ordenada, sé que avui hi haurà les dues nuclears, el sistema de bombeig, no sé què, i de sobte comença a bufar el vent. Molt vent. Doncs, tindrem un problema de congestió. A baix parla de mercats. Amb tota aquesta inestabilitat, els mercats, ara sabem que veníem d'un Astur, que sempre tenies el preu de BOE, i ara el Basté ens ha de dir cada dia que poseu la rentadora a les 4 de la tarda, ignorant que la majoria de la gent té preu fix. Per tant, el preu aquest variable ja ha pujat a tant i a quant, afecta molt poca població. Llavors tenim mercats volàtils, per tant tenim els obstacles perquè es desenvolupi allò que tothom vol que es desenvolupi, que són energies netes. Fer una transició d'energia de fonts de carboni a combustibles, a fonts renovables. Llavors diu, quines són les solucions? Doncs mira, per la part de dalt, per la part de la xarxa, són xarxes intel·ligents, smart grids, i per la de baix, mercats intel·ligents. Aquesta no sóc capaç d'explicar-la, sóc capaç de pintar-la, però no mai he vist que hi ha al darrere. I aleshores, però fa com un resum de les dues, diu, i això, la solució és la flexibilitat. I llavors, l'any 2013, deien aquesta flexibilitat, i honestament ens quedàvem tots dient, i qui ha de fer la flexibilitat, què és, com l'operarem, és un concepte absolutament nou, no es veia a la llum. Aleshores, aquesta flexibilitat l'hem anat entenent. Ara surt una figura nova, que és l'empresa agregadora, amb Pep Centelles, una persona amb coneixements, ell insisteix que sigui en femení, és 2018 i per tant dir-li agregador ens deixem a la meitat i ell diu són empreses agregadores, per tant en femení. Aquí tenim un flux que hem anat coneixent amb els anys. Sabem que els electrons van de la generació al transport a la distribució i al consum. Ara ens apareix l'amic autogeneració, vosaltres a casa vostra feu autoconsum, no, autogeneració, i si autoconsumiu ja és cosa vostra, va a la xarxa de distribució, però els diners, doncs, el comercialitzador li paga, o sigui, el client, el consumidor, paga el comercialitzador, que paga el mercat o paga el generador, aquest, això ja ho sabíem. I ara és allò de, ara que ja sabem dir pinícola, ara es diu flim, doncs ara que ja sabíem això, ara ens apareix un apareixerà, i això en Pep segur que ens dona més dades, apareixerà l'agregació, l'agregadora. I aquest que farà aquest personatge? I aquí és una versió molt senzilla, perquè després apareix el responsable del balanç. O sigui, això serà complex. Però d'entrada, això què vol dir? Fins ara, quan hi havia qualsevol problema a la xarxa de desequilibri, algú deia genera més.
Algú fotia alguna central en marxa, hi ha tots aquells procediments que té red elèctrica, es comencen a posar coses en marxa, l'altre està consumint més, o teníem a l'altre extrem allò que es diu la interrompibilitat. És a dir, grans empreses que per tenir un preu esplèndid de l'energia, acceptaven que en situacions de crisi d'aturar o aturar parcialment o aturar totalment. Per tant, teníem dos sistemes brutos d'ajustar o generar o deixar de consumir els molt grans. Aleshores, però això té costos, té uns costos espectaculars. Sabeu, hi ha 30 i pico centres de generació amb gas a Espanya que fa 3 anys que no s'engeguen ni una hora. I això ens costa 35 milions a l'any. És a dir, si fessin falta, algú trucaria, posaria en marxa i solucionaria un problema d'aquests. Però això té un cost extraordinari pel sistema, que no és Voldemort ni el Darth Vader, som nosaltres al final, qui paga som nosaltres. Per tant, o tenim molts sistemes de generació sempre disponibles, o entrem en aquest sistema, el transportista o el distribuïdor veu venir, o una congestió, qualsevol desequilibri el veu venir, li diu a l'agregador. Un missatge possible a l'agregador seria: dintre de mitja hora necessito 3 megawatts hora durant 26 minuts. La feina de l'agregador és algú que us ha vingut a veure tots i us ha preguntat: què? I el Quim té terra radiant? No, oi que no? El Quim té terra radiant? I jo sé, perquè ho hem pactat, que de nit, si li apago 3 hores, no passa res. Entre tal hora i tal hora, no passa res. El Pep té un refrigerador, un congelador, molts congeladors, i també té les gomes, són nous, allò no perd res, i sabem que si li apago 4 hores i vosaltres teniu unes bateries i les teniu plenes, i a casa teva, i ell té una gran indústria amb un procés productiu que no passa res si en determinades hores li faig talls de 12 minuts. Tot això en el meu sistema informàtic, quan aquell em diu vull 30 o 3 megawatts durant 25 minuts, li fico en el meu sistema informàtic i fa la foto de qui, amb qui pot interactuar per baixar consum. Què passaria? Que com que el transportista i el distribuïdor li hem solucionat un marrón, ens paga. I d'aquesta retribució, després, nosaltres ho recompensem per allò que ens heu deixat interactuar amb els vostres sistemes. Un altre, de nit bufa molt vent, sobre no hi ha ningú allà consumint, no juga al Barça, no, el vent és excessiu. I en canvi teniu, això tu tens el... Aquell dia ja feia calor, bueno, tenia una sèrie de sistemes que el típic, l'escalfador elèctric, diu, jo en el teu escalfador elèctric li puc donar més temperatura durant 2 hores, això són petites ajustos, llavors, clar, aquella energia eòlica, en vez de no generar-se o perdre's, doncs va amb algú, tornem-hi, es torna a produir el mateix sistema, és a dir, serà una situació a la qual gràcies a deixar interactuar un element nou que no existeix encara a Espanya amb els nostres, amb casa nostra, amb les nostres indústries, doncs hi haurà un balanceig físic i econòmic de l'energia. Aleshores, el que ens trobem, el que veiem és, per exemple, empreses multinacionals que són a França o Alemanya, països on hi ha agregació, clar, això els hi pot comportar segons una cimentera, una empresa que tingui un procés, un bany galvànic, aquests els hi són milers d'euros que cobren. La filial a Espanya diu, i aquí no n'hi ha d'això? Doncs aquí de moment no n'hi ha d'això. I això correspon a... Perdoneu, i finalment, és el més important, paga el consumidor. I això correspon a una altra imatge, aquesta del 2013 o 15, de la Comissió Europea, que aquí el que diuen doncs és això. Veiem que hi haurà gent que a casa seva tindrà comptadors d'aquests espavilats, tindrà plaques, tindrà cotxe elèctric, tindrà bateries, tindrà una sèrie de coses,
I aleshores hi haurà, aquest és el comercialitzador actual, tal com el coneixem, que et ven l'electricitat, aquest és el distribuïdor, tal com el coneixem, que llegeix el comptador i té dades, aquestes dades les comparteix amb el transportista. Aquí estem en un mercat regulat, això són com ara, el distribuïdor i el transportista estan en un mercat regulat, i aquí comencem a la provisió, a la facilitar això que es deia flexibilitat. Apareix aquests senyors, que són agregadors o agregadores, que la Comissió Europea, a més, diu l'agregador ha de poder parlar amb el consumidor sense informar ni autorització del comercialitzador, i aquests són els que gestionen la flexibilitat. Aquí no ho complicaré, aquí encara hi ha més gent nova, aquests són convidats nous a la festa del sector, però bàsicament tot pivota al voltant d'aquest personatge. Aleshores, imagineu-vos tota aquesta complexitat, i ara tornem, hem començat parlant de pagès. Vull dir, el meu poble, i el Pallars Jussà, què? Doncs ja fa uns anys nosaltres tenim més del 50% de la xarxa a pagès, i el que ens vam plantejar és que, ostres, comencem per qüestió social, la gent surt al carrer i fa manis i fem coses i volem canvis de govern i volem prendre decisions, i la generació distribuïda no es desenvoluparà al Passeig de Gràcia, serà a pagès on n'hi haurà, i tindrà impacte, i les infraestructures no estan mallades, com dèiem al principi, o no n'hi ha. Però també vam veure que el 24% de la població vivia en zones rurals. I llavors el que vam veure és que nosaltres, a dalt del que diu, és que sabem molt bé portar-ho d'una banda a l'altra, però que quan ens trobem amb que la proporció, com es troba en Alemanya, els distribuïdors alemanys, allà hi ha 5 milions de famílies que produeixen electricitat, quan un distribuïdor es troba amb una allau d'això, l'únic que saben fer en aquests moments és aturar-ho. Tu estàs produint i dius, no n'hi ha més. Però com que els alemans són seriosos i tu i el govern havíeu signat un acord on cobraries per tal, tu dius, si no la voleu és el vostre problema, però me la pagues. I els alemans es queixen molt que la factura és molt cara, perquè han de reproduir, han de pagar tot això. Perdoneu, hi ha una sèrie d'objectius que eren millorar la xarxa, fer-la resilient, i finalment el que ens vam trobar és a Vallfogona Ripollès, molts dels que sou aquí hi heu estat, n'hi ha 27 masies que funcionen a nivell d'illa. Llavors aquestes masies, si nosaltres falléssim, hi ha una nevada i tal, com que ells tenen dos llocs on generen amb plaques solars i generen més del que consumeixen, i nosaltres a tres punts tenim bateries, doncs aquesta gent pot funcionar de forma absolutament autònoma. Dels tres microxarxes n'hi ha d'on que tenen plaques solars, per tant aquests no depenen de ningú, però el del mig depèn de que el de l'esquerra o el de la dreta estigui en operació. Per tant, és una situació on es van autobalancejant en funció de les situacions externes. I jo arribava fins aquí parlant de pagès i parlant de coses que pensem que passaran. Li hem buscat una solució que segur que ni és l'única ni és la millor, però ja està. Per la meva part, per tant, Pep. Hi ha algun comentari o pregunta? Les ganes de... Ah, vinga, home. O sigui, sou del nivell 2, vosaltres. Mira, el BRP... Aviam, en aquests moments el comercialitzador compra, ven i és responsable dels desviaments. Els desviaments és la manera que té el sistema elèctric de dir errors. El sistema elèctric, sabeu que les nuclears fan aturades programades i aturades no programades. Les programades al món normal es diu manteniment i les no programades al món normal es diu avaria. Però clar, amb nuclear no pots fer segons què. Doncs quan parlem de desviaments parlem d'errors. Posem el cas, estava en ell, per demà passat a les 6 de la tarda, en funció de les nostres estadístiques,
la previsió de temps, saber si juga el Barça o no, li demanem al sistema, li diem demà passat a les 6 de la tarda, vull 10 megawatts. Però resulta que el Quim no és a casa, però no ens havia avisat, que el Pep fa vaga i no ens havia avisat, i que el Barça juga una hora més tard perquè ens hem equivocat. I ens equivoquem. Aquest error entre el que jo vaig dir, jo demà necessito tant, i en realitat he necessitat menys, clar, el sistema ha tingut algú preparat per produir-lo per mi. Jo m'he equivocat, per tant em penalitzen. Això es diu els desviaments. I això és el comercialitzador. El comercialitzador és responsable de les dues coses, comprar-vendre i dels errors. Es preveu que aquí hi hagi que el supplier, que ara seria el comercialitzador, passi a ser purament proveïdor d'electricitat, és a dir, el que compra i ven. Mentre que el Balance Responsible Party, el BRP, és el que agregui tots els errors de tots els comercialitzadors. Aquí hi ha un avantatge, els grans números també fan que ell no hi era a casa, però tu has tingut visita. I aleshores, si això parlem de centenars de milers d'usuaris, al final això acaba equilibrant-se. Per tant, se suposa que hi haurà aquest personatge que serà el responsable dels desviaments. Perquè el sistema, que d'alguna manera està especialitzant, de la mateixa manera que diu que no vol que l'agregador i el comercialitzador, no suposa que siguin el mateix, però si és un altre, el comercialitzador ens pot oposar a que tu tinguis un agregador d'un altre. Per tant, dona la sensació que volen que la gent s'especialitzi, però molt, en cada una de les funcions, que fa que al final el sistema funcioni. Aquesta llum que està aquí és que s'està fent ara. És que té mèrit, perdona. Té molt mèrit. S'està fent ara. I ni en falta ni en sobra. Allò, hi ha aquelles dècimes que... Però, per tant, sembla que es demanen operadors que cadascú jugui la seva part de responsabilitat, per la qual guanyarà uns cèntims, però que es faci d'una manera molt, molt especialitzada. És la sensació que dona. Hi ha països que ja hi és. Llavors, feta la llei, feta la trampa, però no sols a Espanya, el BRP finès, a Finlàndia, a l'hivern, les vies de tren tenen resistències pel gel. Per tant, a l'hivern, les vies de tren fineses les escalfen perquè no hi hagi gel. Què ha descobert el BRP finès? Que a l'estiu, si el grup de desviaments és excessiu amb excés, li surt més barat escalfar vies que pagar la penalització. Per tant, hi ha vies de tren que a l'estiu a Finlàndia estan calentonetes. Són coses que tots plegats n'haurem d'anar aprenent, i l'eficiència al final ens ha de preocupar una visió global de l'eficiència del sistema, perquè els reis són els pares i tot ho paguem, tot ho paguem entre nosaltres. Per tant, escalfar aquelles vies, algun finès li surt a la seva factura. Manau, quin? Espera, ara m'he perdut. Mercat d'intercanvi d'energia. Sí, entenc que sí, correcte. Sí. Tens un mercat de balanç. Correcte, que és el... aquí a baix... Aquí a baix estem en quilowatts hora i a dalt estem en euros. I a dalt estem? En euros, més o menys. Però quilowatts hora, però pensant en euros. Mentre que aquí a baix és físic. Aquí són per on passen els electrons. Per tant, estem en el mercat... Tornem-hi, el mercat del balanç és el que farà que algú digui: ei, o engeguem una central o algú deixa de consumir. Aquest és el que li dona de menjar a l'agregador, aquest mercat d'aquí. Ja comences a imaginar que el mercat
es va veient, però saps, he comprat bitcoins, vaig comprar 100 euros de bitcoins perquè vaig pensar que l'una manera d'entendre-ho és patir-ho. Hòstia, ho perds tot, eh? I amb això passa el mateix. Podem fer PowerPoints i Excels, però fins que no, i poder tu has entrat més a matèria, fins que no desenvolupem i veiem i tinguem l'experiència real de... Tot està una mica allò en el núvol de les suposicions. Encara no està convocat perquè ha anat just, però el 6 d'abril es presenta l'estudi d'agregació sobre o de l'agregadora, o de la funció d'agregació, perquè de fet ja veurem qui fa la feina, però l'important és que la funció d'agregar recursos distribuïts es pugui fer, un estudi encarregat per RACO, per a competència, i es presenta el 6 d'abril, i vindrà gent d'UMIE, perquè una de les coses interessants que hem descobert i que estaria molt relacionat amb això, és que clar, qui s'encarrega de que funcioni la part de mercat dels euros que deia en Santi i qui s'encarrega que funcioni la part de sota, dels quilowatts hora. I clar, aquí tenim l'operador del sistema, que seria Red Elèctrica, que s'encarrega de regular els aspectes tècnics, i després tindríem l'operador de mercat que s'encarrega de regular els mercats. Quina, de manera molt simplificada, però quina és la percepció? Doncs clar, què li preocupa a l'operador del sistema? És a dir, quina és la seva màxima, la seva funció optimitzar? Seguretat del sistema, no? És a dir, que seguretat de subministre. Per tant, i després seguretat de subministre i seguretat de subministre. Per tant, des del seu barret, què diu? Home, jo abans parlava amb sis, no? Que eren, per exemple, els d'interrompibilitat, agafava el telèfon i pràcticament sis els podia trucar en 5 minuts. Clar, ara tindré 50.000 que tenen bateries i per tant jo no puc trucar 50.000. I per tant necessita un interlocutor. Però aquest interlocutor, que és l'agregador o l'agregadora, encara no se'l creu gaire. No? I li diu, bueno, però jo quan realment et doni la senyal, tu em reaccionaràs o no? És a dir, quan jo et demani aquests 30 megawatts hora o de reactius, per exemple, a la propera hora, tu me'ls donaràs o no? I per tant, com que no se'l creu molt, li està posant uns processos d'operació perquè siguin elegibles aquests recursos, difícils. I els està fent ja. És a dir, probablement abans de l'estiu d'aquest any el Ministeri ja tindrà les normes tècniques de com fer que la demanda participi dels serveis d'ajut al sistema. Per què? Perquè és el desenvolupament d'una norma reglamentària a nivell europeu, que són els codis de xarxa, que es va aprovar a finals de l'any passat i tenen 6 mesos per escriure aquesta normativa tècnica com s'aplica aquí. Per tant, obrir la demanda perquè pugui participar dels mercats de flexibilitat i de balanceig i de capacitat, està molt a prop i això és disruptiu. Ara caldrà veure aquesta obertura en quins termes es fa, si es fa de manera restrictiva o es fa de manera àmplia, i tot apunta que serà de manera restrictiva. Però clar, qui és l'altra gent? L'altra gent és el del mercat i té un interès aparentment contradictori, perquè ell el que vol, teòricament, és competència. No? I veu que l'agregador pot generar un element nou de competència en el mercat, molt dinamitzador, i per tant li interessa que tingui la possibilitat en un mercat, penseu que ara l'energia és, diguéssim, avui ja es compra-ven la d'aquí 5 anys, no? La de 3, la d'un any, la d'un mes, la d'una setmana, la d'un dia, i dintre el dia mateix es negocien fins al juny d'aquest any 6 vegades al dia. Això vol dir el mercat intradiari, que és on s'acaben de fer justos. A partir d'aquest juny, de 6 ja passem a 24. Per tant, cada hora es negociarà els volums d'energia, del que el Santi deia, que en cada moment no ni en sobra ni en falta, a una hora vista. I estem anant a un mercat continu. Un mercat continu vol dir que estigui a 15, a 10, a 5 minuts, es facin els balancejos de compra i venda de l'energia que al cap de 5 minuts passaran. Per tant, aquest és un context brutal en el que és on apareix la potencial contradicció amb el de sota, amb el d'operador del sistema, que el que vol és seguretat de subministre i previsibilitat. I què m'estàs dient? Que en 5 minuts una acció una mica oportunista, no dic especulativa perquè té connotacions negatives, pot decidir doncs, deixar de comprar o desviar una compra perquè en aquell moment, en lloc de vendre-li al client, li surt més a compte posar-la al mercat perquè en aquell moment la tenia compromesa a 30 euros el megawatt hora
però ara detecta que en 10 minuts el mercat estarà no a 30 sinó a 80 euros al megawatt hora. Per tant, què faré jo? Doncs el client que li anava a vendre 30, li diré si es pot esperar una mica, perquè ell només me la paga 30, mentre que si en aquest moment aquest lot d'energia que tinc la poso en el mercat, em pagaran 80, no? I per tant, faré molt de negoci. I com que l'altre, per haver-li retrasat una hora, doncs només li hauré de pagar 10, doncs 30 més 10, 40, em paguen 80 i faig un negoci de nassos. Clar, i per tant, aquí hi ha dues forces contradictòries que, en funció de les seves respectives, diguéssim, estructures, doncs acabaran definint un model o l'altre. Però això és una cosa que està passant molt més ràpid del que ens pensem. I és molt interessant perquè haurem de veure exactament totes aquestes noves figures com es posicionen en el mercat, no? I quines competències tenen, quines relacions hi ha entre ells, perquè clar, l'agregador que té les bateries dels consumidors pot donar un servei a l'operador del sistema, que és el que està a la xarxa de transport. Però clar, físicament com li donarà? Li donarà a través dels senyors de baixa tensió, perquè aquests recursos distribuïts estan connectats a baixa. Per tant, jo tinc un acord amb Red Elèctrica, per ficar noms, per donar-li aquest servei, però ell ho haurà de saber, perquè el fet de que li dongui o que no li dongui li pot afectar les seves aspectes d'operació. O amb la part de mercat, per tant ara aniríem a la part de dalt, jo sóc un agregador que puc prendre aquesta decisió de comprar o no en un temps molt curt respecte al temps real, i això pot tenir implicacions al comercialitzador, perquè li podré generar desviaments en aquest cas. No? Llavors, clar, com es defineixen les relacions entre tots aquests agents? I això, no és, això, no, no, això sí que no és cosa d'un dia ni d'uns mesos, això és no sé, potser són a 10 anys vista, no? En el sentit que tot es vagi ajustant, potser es comença a desenvolupar en mercats més ninxo i de manera més proteccionista, i haurem d'estar atents. El que està clar és que té un component tecnològic clar, de tecnologies de la informació, de control i d'algoritmia, però no és rocket science, no és anar a l'espai, és a dir, és una cosa que és posar-hi hores, capacitat analítica i saber exactament quines són les funcions a optimitzar, per tant, definir bé les variables, saber exactament amb què et mous i saber com optimitzar-les, però en canvi sí que hi ha una complexitat de mercat molt important, que culmina, des d'un punt de vista així en perspectiva, la liberalització del mercat elèctric. Perquè al final, quan ara estem amb aquesta negociació del Clean Energy Package o del Winter Package que se li ha dit al principi, que d'alguna manera ficarà ordre o donarà cost normatiu a tota la regulació de la propera dècada, és la culminació de 20 anys que es va començar la liberalització del mercat elèctric. Clar, i ha sigut exitós o no? Jo crec que aquest és un debat pendent de fer. I el que passa és que, clar, com que estàs creuant el carrer, doncs no tires enrere, perquè dius, ara l'acabem de creuar, no? Però abans ho dèiem, abans de començar, no? que a vegades doncs, hi ha alguns serveis que potser tenen més sentit que estiguin retribuïts en un marc estable que no només al mercat. No? Perquè, clar, llavors, aquí hi hauria una miqueta un debat que no està tancat i que està revolucionant, jo diria, un sector d'una manera definitiva, definitiva. I per què és important això? I aquest... És a dir, això era per enllaçar el que deia en Santi, però el que jo avui portava preparat per compartir amb vosaltres és el per què és important això. I això és important perquè el marc del debat ha canviat. I ha canviat molt ràpidament. Els transportistes europeus, per tant, tots els retelèctrics a nivell europeu que estan associats a ENSOE, han fet el seu pla de xarxa a 10 anys. I el seu pla de xarxa 10 anys preveuen, per tant, escenaris 2030, preveuen una sèrie d'evolucions en les potències de cada estat membre i a més ho fan de manera coherent amb la visió de tots els estats membre. Doncs per l'estat espanyol preveuen 47 gigas de solar i 30 i pico d'eòlica. Si de solar estem a 4, per tant vol dir multiplicar per 10 i de solar és un factor més baix. La demanda pic a l'Estat no supera els 40. Inclús amb un milió de vehicles elèctrics passaríem a 41. És a dir, un terawatt hora més. Bueno, estava parlant de potència i ara això és energia, però em refereixo que encara que s'electrifiqui molt l'economia, encara hi ha marge. Això vol dir que el 2030, els dies de sol,
el 100% d'energia serà solar a l'estat espanyol. El 100% d'energia. El 2030, és a dir, jo la meva primera instal·lació solar la vaig fer l'any 99. És a dir, fa 17 anys enrere feies una instal·lació en plan quasi allò, hosti, era com anar, no? I, és a dir, 17 anys enrere aquesta situació i 12 anys endavant 100% d'energia a l'estat espanyol d'origen solar. Això és brutal. I aquest és el nou marc mental en el que ens hem de situar. Per tant, s'ha desplaçat d'una manera dràstica el centre de gravetat, el debat ja no és renovable sí o no, sinó que la qüestió que ara afrontem és el dilema lampedusià per excel·lència, que és tot canvia perquè recanvi. I aquest és el repte d'ara. És a dir, ara el repte és, i tota aquesta potència solar què serà? Centralitzada, i per tant anirem a buscar només un criteri de terreny barat amb moltes hores de sol i jo ja tindré un operador, un transportista, a part, una cosa és operador del sistema, un transportista que em portarà l'energia del punt A al punt B i som al cap del carrer i allà la consumiran, o serà distribuïda. Doncs llavors els senyors d'Ensoe han fet tres subescenaris. Un li diuen generació distribuïda, un li diuen sustainable transition i el tercer, ni l'anomeno perquè diguéssim ells mateixos l'han descartat. El de sustainable transition preveu un model on el consumidor amb generació distribuïda és menys important, però el de generació distribuïda preveu que vagi més o menys a terços. Més o menys a terços. Això vol dir que, fent números rodons, si hi ha 40 gigawatts per instal·lar en 10 anys, en 12, vol dir que 12 gigawatts han de ser en generació distribuïda. I perquè ens entenguem, potència, això, en potència. Un gigawatt amb cases a 2 kilowatts per casa serien 500.000 cases. Per ficar números, eh? És a dir, i això amb 10 anys. És a dir, el canvi és brutal. El canvi és brutal. I és tan bèstia que hem de fer una reflexió a Catalunya extraordinàriament crítica i urgent. Que és, perquè evidentment amb aquests escenaris també es preveuen l'evolució de les capacitats firmes de les diferents tecnologies. La nuclear, caiguda progressiva, és a dir, oblidem-nos de 0-100, és a dir, del 7,5 que hi ha a l'Estat passarem a 5, a 4, a 3, a 2, i això portarà dues generacions, tot aquest procés de desmantellament. El carbó, encara que no el tanquin, no entra en el mercat. Això és una dada brutal. El carbó, encara que no es tanquin les centrals, no entra en el mercat a partir d'un preu de carbó de la tona de CO2 d'uns 30 i pico euros la tona. Per tant, el debat del carbó és absurd, de si tanquem o no tanquem, perquè senzillament per qüestions de mercat probablement encara que estigui obert no entrarà. I per tant Catalunya amb un 55% de nuclear i un 8% de renovable vol dir que si el desplegament de renovables es fa només centralitzat, ens quedarem, ja no sobirania energètica, ens quedarem amb un 25% de capacitat de generació a dintre el territori. I serem totalment dependents d'importació d'energia, principalment de l'Estat, via Aragó a Galícia per l'eòlica i cap al sud per la solar i de França. No? Llavors, clar, per revertir aquesta situació hem de fer una quantitat de deures brutals, perquè el punt de partida és molt, molt més negatiu que la mitjana a l'Estat. Quins són aquests deures que hem de fer? Si suposéssim la nostra quota alíquota en un 20%, podria ser un 22, un 25, però si suposéssim un 20, vol dir que d'aquests 40 gigas n'hem d'instal·lar 8. 8 gigas a Catalunya. I aquests 8 gigas a Catalunya, un terç haurien de ser amb autoconsum o amb distribuït. Això vol dir 2,4. I 2,4 podrien ser aproximadament un milió de cases, de les 4 milions de cases que tenim a Catalunya. D'habitatges. És a dir, i això pel 2030. És a dir, els números són de vèrtic i aquest és l'escenari que s'ha aprovat. Després es farà o no es farà, però aquest és l'escenari. I fent tot això, no s'arriba al 27% d'energia final d'origen renovable.
quan la Comissió Europea i el Parlament ja parla de 35 en lloc de 27 i el comissari s'ha posicionat a favor del 35. És a dir, fent tot això, no s'arriba al 27%. Per tant, jo la fotografia que veig és, sabeu allò quan estem a, no, estàs a pagès que veus els núvols i dius, hòstia, em fotrà una que ja cal que ens agafi a casa? Doncs ja la tenim a sobre, no la percebem, encara, perdoneu, estem en, amb els detalls aquests de fil, avui estava a Olot, justament amb la gent d'allà, i després he estat a Girona, i parlàvem amb una gent que encara, hosti tu, aquí no volem cap molí, no sé què. Dic però si ens passarà per davant el debat. És a dir, mentre nosaltres estiguem discutint amb això, hi haurà un desplegament massiu de renovables a l'Estat, en situació bau, és a dir, a nivell polític, en una situació de continuïtat, que l'estarem pagant, les nuclears es aniran tancant progressivament perquè el debat probablement està encara sol i ens quedarem sense capacitat de generació al país. I això amb 10 anys. Mentre anirem encara discutint si hem de posar molins o no hem de posar molins. I jo crec, estic, no alarmat, no seria la paraula, però els números són d'una rotunditat brutal i els fets els van acompanyant. Ara es va anunciar inversions de 20.000 milions d'euros per fotovoltaica a l'Estat. Sabeu quants n'hi havia a Catalunya d'aquests projectes? Zero. Les subhastes han aprovat 8.500 megawatts d'eòlica i de solar. D'aquests 8.500 megawatts, quants n'hi ha a Catalunya? Zero. Per tant, és a dir, o tots plegats ens conjurem i aquí se li dona un tomb a una velocitat a la que malauradament no estem acostumats i menys en aquest sector, o en 10 anys ens quedem fora del joc. I evidentment en clau nacional doncs, té les conseqüències que té, perquè evidentment tot això ens posarà en un escenari de que si aconseguíssim ser estat sobirà o quan ho aconseguim, evidentment estarem tan lluny dels objectius europeus que llavors tota la feina... Bueno, un despropòsit, un despropòsit. Per tant, aquest era el missatge clau que volia avui compartir, per això no he fet ni presentació ni res, també perquè els números encara són molt recents, però aquest és l'escenari en el que ens estem movent, el marc mental en el que ens estem movent. Jo crec que no té debat si centralitzat o descentralitzat a Catalunya, perquè necessitem els dos, necessitem producció centralitzada renovable i producció descentralitzada, i l'agregació de recursos distribuïts és una gran oportunitat per nosaltres. Per què? Perquè a diferència del que passa en el sistema elèctric espanyol analitzat com a nodo único, que és el que fan, nosaltres tenim molta rigidesa degut a la nuclear per la part de l'oferta, que és una mica el model francès. Quins mercats s'ha desenvolupat l'agregació de recursos distribuïts? Per exemple, tres mercats clàssics, els anglesos, a França i al Japó, i a més per tres motius diferents. Els anglesos s'ha desenvolupat perquè la seva capacitat instal·lada respecte a la seva demanda està pràcticament 1 a 1, està 1,1. Per tant, diguéssim, van justos. Els francesos, perquè tenen tanta rigidesa per la part de l'oferta que només li poden donar per la part de demanda. I els japonesos, perquè després de Fukushima han hagut d'actuar molt ràpid i han arribat a la conclusió que era molt més ràpid actuar sobre la demanda que no començar a fer grans noves centrals de generació. I els tres motius no passen a Espanya. És a dir, hi ha sobrecapacitat, hi ha flexibilitat, perquè hi ha aquests 30 grups de gas que no funcionen, i no hi ha cap pressa. En canvi, a Catalunya es passa al revés. Tenim pressa, tenim molta rigidesa per part d'oferta, per tant seria un model tipus francès, i tenim una mica com el cas anglès, que tenim... estem una mica sobrats de capacitat, però no tant com en conjunt està l'estat espanyol. Per tant, Catalunya és un país que des d'un punt de vista elèctric té una potencialitat brutal per desenvolupar la figura de l'agregació, però no tenim les eines d'un estat per poder legislar perquè això pugui passar com ha fet França, com ha fet Anglaterra, com ha fet Japó. I aquí hi ha un conflicte de fons que tenim les a perdre. Perquè la corrent de fons és renovable centralitzada,
l'agregació a poc a poc, perquè no ens cal, no tenim pressa, tenim sobrecapacitat i a més tenim flexibilitat per la part de l'oferta, etcètera, etcètera. No? I per tant, crec que hi ha una conclusió que convida a compartir-la i a conjurar-se, com jo abans deia. I a més, amb una urgència que jo fins ara no havia sigut mai tan conscient com ara en soc. I doncs el meu propòsit és començar a explicar-ho i avui doncs és la primera vegada que, gràcies, i a més jo crec que és un lloc doncs perfecte per poder-ho fer, per començar a compartir, per començar a crear i ordenar una mica aquest discurs, perquè és important doncs de poder-ho fer. Perdona, pregunta, és que no fa, en el Congrés d'Energia de Catalunya va sortir un tema que jo en soc desconeixedor total, que era el mapa eòlic de Catalunya, que semblava que d'alguna manera s'havia fet fa molts anys en funció d'uns coneixements sobre l'eòlica als Estats Units, que no era, per lo que vaig sentir, no era equivalent a la situació aquí. En canvi, el mapa, o sigui, les zones on no es poden posar aerogeneradors, semblava, vaig voler entendre, que allò bloquejava fins i tot el debat, vull dir, perquè hi havia molta zona on... Ho teniu més clar? Jo és que ho vaig sentir i em va sorprendre, però no sé. Podríem parlar-ne molt, però ho faré molt senzillet, no? Sisplau. Per uns motius que no explicaré perquè serien massa llargs, van dir, doncs farem unes zones vermelles. Aquí no es poden posar aerogeneradors. Uns altres de grogues, que aquí, que en funció de com es facin, es poden posar. I les altres blanques, que allí cap problema. Fantàstic. I llavors pregunta, no? Que en les que es pot posar, quina potència i quina energia podem treure? Ah, com que allò ho havia fet medi ambient, se li enfotia. No havien calculat ni això, ni si es podria, els plans d'energia que han anat augmentant, l'energia que preveien per d'eòlica, que han anat augmentant, ningú sap si posant-los només amb els blancs i una miqueta amb els grocs, es pot cobrir aquests plans que s'han fet. O sigui que, fantàstic això. I normalment els vermells són zones que fa molt, molt més vent, zones muntanyoses, molt, molt més vent. I com que aquí ha dominat medi ambient, que amb el controverni del sector energètic, doncs que ja li anava molt bé que no es posessin eòliques, perquè així es posaven més nuclears i tenien les elèctriques de sempre més contentes, amb tot el que això significa, doncs ja anava bé. Llavors hi havia un grupet, o un parell o tres de grupets dits ecologistes que s'oposaven a alguna cosa i ai, si aquests diuen que no, no ho farem. Quan es poseu d'acord, ja ho farem. Això ha sigut així. No? I a més, aquests números que han sortit en els diferents plans energètics d'eòlica han sigut uns números doncs que van sortir, diguem, posem probablement, diguem, probablement perquè ningú m'ha sabut dir d'on havien sortit, però coincideixen amb els números que un projecte europeu de fa molts anys sortien exactament els mateixos números que surten aquí. No? O sigui que vol dir que era una cosa que ja se sabia de fa molt temps, però que s'ha anat augmentant conforme doncs, interessava. Bueno, això, diguem... Per tant, perdona, sí, sí. Vull entendre... Per tant, és revisable i depèn de la Generalitat. Evidentment, és totalment de la Generalitat. El que passa és que la Generalitat es demana, per aquest aspecte, al Departament de Territori, Medi Ambient, que ha anat canviant de nom, no? Sí. Que els hi deixen que mani aquests. La demanda que fa el sector, és a dir, de les zones vermelles, blanques i grogues, les vermelles són excloses, les blanques permeses, i les grogues eren subjecte a un estudi en detall. Llavors el que demana el sector eòlic és que tot Catalunya sigui groc, en el sentit de dir, no donem llum verd a tot, però no prejutgem emplaçaments on no es pugui fer. Això va estar en el darrer cicle parlamentari, diguéssim, es va estar discutint i no va arribar al Parlament, però jo crec que estava dintre les propostes de la Llei de Transició Energètica, i està sobre la taula. El que passa és que no està madur i a més ara està tot parat. No?
però evidentment és un pas urgent. Després penseu, quan això es desencalli, és a dir, el fet del procés de tramitació administrativa d'un projecte, que, és a dir, la mitjana a Catalunya és de 8 o 9 anys. Per tant, és a dir... Aquest matí a Vilafranca hi havia en Pep Puig amb el Viure de l'Aire, que estava a una setmana d'entrar, però ve del 2000, sabeu, teniu present, 12 o 10, bueno, és allò que no... No, és que a més, per exemple, estava establert que la normativa dels parcs eòlics era per parcs eòlics i que hi sortiria per un o dos molins, o sigui que no es considerava un parc eòlic, que sortiria una normativa específica per això. No ha sortit i el Pep ho ha estat reclamant nombroses vegades perquè, clar, ho fa molt més senzill i a mi no té sentit aplicar una normativa d'un parc eòlic per posar un o dues màquines, no? Llavors, jo, diguem, no m'agrada això que tots hagin de passar pel groc, sinó al revés, que medi ambient, que urbanisme, que qui sigui, digui quines condicions s'han de fer pels parcs. I que si compleixen aquelles condicions ja s'ha acabat, perquè si no has de passar per aquest flux administratiu, que aquest et mira això, l'altre et mira no sé què, l'altre aquí han canviat les normes, han canviat no sé què, i s'allarga els 8 anys. I per tant, has de saber, amb aquestes condicions puc posar el parc automàticament. Doncs tu sabràs si compleixes o no i has de demostrar amb el projecte que compleixes aquelles condicions. S'ha acabat. La directiva que s'està discutint ara de renovables dintre el Clean Energy Package parla de que un termini màxim de 2 anys per tramitació de 0 al 100% d'un projecte eòlic. Això teòricament ha de ser vigent a partir del 2021. Sí, el que passa que l'experiència que tenim, per exemple, amb Acutània, quan vam començar, doncs hi havia també les especificacions que deien que si al cap de no sé quants mesos la companyia elèctrica no contestava, havia d'intervenir la Generalitat. Per instal·lar un molí de 25 quilowatts vam estar 2 anys que en tramitació amb la FECSA. La Generalitat no va dir mai res de tot això. I quan es va acabar, a FECSA li va dir el que havia fet. Espero que després d'això a ningú més se li acudeixi connectar un hidrogenador a la xarxa. Val, sí, parlant de fa molts anys. Diem, però és que això no has d'estar pendent de que et donin el permís, sinó que ha d'haver-hi unes normes, si tu compleixes aquelles normes, se'n van. I llavors, diguem, això és molt ràpid. No, parlar de 2 anys... I ja sabem què passa, l'administració entra mitjan d'eleccions, canvia, estem pendents que canviï la norma, no, sempre hi ha excuses. És que aquest és el drama, quan jo parlava de conjurar, aquí interpel·lo a tothom, és a dir, l'administració, el territori, doncs la indústria del sector, no, els ciutadans, no, és a dir, una mica tothom, perquè tothom haurà de fer un esforç. És a dir, jo ho visualitzo com allò de dir... com si fos una guerra, no? És a dir, hi ha un objectiu, tothom s'ha de posar a remar en aquella direcció, ha d'haver-hi un lideratge fort i clar i s'han de fer les coses a una velocitat a la que no estem acostumats en aquest país, en el sector energètic. Tot el que no sigui això ens porta a un escenari molt crític, ja no de compliment d'objectius europeus com si fossin desitjables, sinó dels objectius ambientals en els que ens estem comprometent, no? Que al final quan decidim o com volem decidir el model de país, doncs per mi és una peça central i fonamental, no? Llavors, la sensació d'haver d'accelerar, i això vol dir, perdoneu-me l'expressió, deixar-nos de discussions del 3 al 4 i intentar realment sentar les bases per avançar d'una manera intensiva, ha de ser imminent. Amb el micro, així es grava. Això que dius que la situació aquí a Catalunya degut a la rigidesa de la facilitat que tenim amb la nuclear d'anar subministrant aquesta energia ens dona una debilitat, no? Estàs parlant de la proporció d'energia distribuïda amb petites generacions d'unes a tres, no? Així en forma general, però
No creus que també ens dona una fortalesa el fet aquest de que en comptes d'anar a aquestes debilitats que tenim a l'hora de posar centrals eòliques, parcs eòlics o grans plantes generadores fotovoltaiques per les dificultats del Departament de Territori ens permeti, no?, avançar amb aquests altres models de més petita escala i que així al final pugui ser una revolució realment més democràtica, més social i que pugui donar aquesta oportunitat a la gent en comptes d'aquestes grans tendències que hi ha a nivell de les elèctriques. Sí, però la llei de canvi climàtic aprovada pel Parlament parla de tancar totes les nuclears l'any 2027. Això està aprovat pel Parlament de Catalunya. Per tant, estem amb tots els grups generadors nuclears afrontant els darrers anys d'operació, per tant, o se'ls allarga la vida d'operació i no complim la llei aprovada pel nostre Parlament, o si fem complir la llei aprovada pel Parlament, l'única manera de substituir-la és, o si volem prioritzar la generació local, tirar dels cicles, que en principi hi hauria capacitat per poder-ne donar, en termes d'energia segur, en termes de potència una mica més just, i un dels avantatges és que som un país altament interconnectat, és a dir, a diferència del que es podria considerar la península com a tal respecte a Europa, que només té 3 gigas i ara passarà a ser 5, Catalunya, clar, té la connexió amb França, la connexió amb Aragó, la connexió amb el País Valencià, i per tant té un nivell d'interconnexió molt alta. Llavors, al final aquí s'ha de triar una miqueta. S'han de posar prioritats. Tancar nuclears, substituir-les per gas, vaig als números, significa generar quasi 10 milions de tones de CO2 més l'any, que això significa un 25% més de les emissions. Objectiu totalment contradictori, de nou, amb la llei de canvi climàtic, que parlava de tancar nuclears i baixar emissions. Però perquè no comptes mai tota la quantitat d'energia que es generarà en petita escala? No, jo no dic que no la compti, jo només dic que és imminent que ens conjurem perquè això passi. Perquè no podem passar-nos 5 anys més discutint. Però escolta'm, de la mateixa manera que quan a Reus va haver l'escassetat d'aigua, tothom es va tenir que posar el dipòsit d'aigua per poder abastir-se. Aquí no tindràs escassetat, perquè l'energia serà facilitada a través de les centrals de producció solars del sud, per exemple, o eòliques de Galícia o d'Aragó, tindran suficient capacitat, tant en termes de potència com en termes d'energia, per subministrar tota la teva energia. Per tant, ens hem de posar davant del mirall i diem, no volem modelar el territori, el paisatge, i acceptem que això signifiqui tenir una dependència total del 70, del 60% d'energia provinent de fora. És a dir, aquest és per mi el dilema que s'ha de dilucidar. És a dir, volem avançar en un concepte de sobirania energètica i tenir capacitat de producció local com tots els països del món volen per un tema de seguretat de subministre i seguretat estratègica. I per tant, comencem amb un escenari de tancament de nuclears a desplegar progressivament les renovables centralitzades i descentralitzades. Sabem que això afectarà el territori i que hi haurà etcètera, etcètera. Si aquesta és la pel·lícula, el que vol dir és que estem prioritzant els aspectes més estratègics de país, no? De seguretat de subministre. Cap país desitja dependre de tercers, per dir alguna cosa. Ja sabem el que significa a nivell de poder polític, de geoestratègic, de capacitat de fixació de preus, d'indústria, etcètera, etcètera, no? Clar, l'altre model és, que és el model fàcil, no afrontem el debat, anem-lo dilatant, anem fent capelletes, no tindrem problemes de subministre perquè ja estem dintre la xarxa elèctrica europea i per tant tant per la part de dalt com per la part del sud com per la part de l'est, de l'oest, tindrem l'energia necessària per funcionar. I això sí, tindrem tot molt endreçat, però haurem renunciat a la seguretat de subministre com a país. I aquesta dicotomia jo crec que se'ns presenta amb una claredat com mai fins ara havia estat. I s'ha de prendre una decisió i és que ni tan sols el debat està plantejat. Ni tan sols el debat està plantejat. I és un tema de prioritats i el que jo he dit abans és un tema també de lideratges, no? I dir, escolta, doncs igual que moltes vegades s'ha reivindicat, no? Doncs Prat de la Riba decideix en un moment determinat que totes les masies han de tenir un telèfon i això doncs és un aspecte clau per entendre
el sector agrari i el seu pes en l'estructura social i econòmica del país, doncs ara s'han de prendre una sèrie de decisions. I és renunciar a la seguretat de subministre perquè ja ens està bé que ens vingui l'energia de fora, perquè considerem que potser no és de fora i per tant ja ens està bé que ens la portin per xarxes, etc, etc, o assumim la responsabilitat de voler ser un estat i produïm energia localment. Perdona, no. Traduït, qui té el cul llogat no sé quan vol. Vull dir que, i ens hem de plantejar si segueix el somni de la sobirania política, si la sobirania política és possible sense sobirania energètica, o sense un elevat percentatge de sobirania energètica. Per tant, diguem-ne, que si, segons a cap on vulguem anar, hi ha coses que es plantegen avui i si comença a treballar o és inviable. I ja no pels terminis de... que també, tota la burocràcia, tot allò que és necessari per fer determinades coses, sinó perquè estem pensant, hi ha una llei que diu que el 27 es tanquen les centrals, però ara estem veient el debat entre les grans energètiques, de si tanquen les carbó, que el govern diu que no. Vull dir, tots aquests debats, les grans energètiques poden decidir entre dos anys tancar les nuclears. Ara ploren molt, vull dir que ara porten ja uns anys o plorant perquè amb les nuclears no hi guanyen diners. I ara hi ha una cosa que han fet que pot ser allò només per... ja no paguen la llicència de Windows, estan treballant a les centrals nuclears amb Open Office. Suposo que també és aquella... anem a escenificar que són pobres, però amb els impostos nous de generació, tot el tema dels residus, ens podem trobar que en dos anys, pobres de nosaltres, que ens tanquessin, i llavors el que tu deies, les nuclears, el que els hi ha passat a Alemanya, quan tanques nuclears i poses eòlica offshore, les emissions de CO2 no milloren. Si per aquest problema cremes carbó, llavors ja ha fotut un embolic de Déu. I aquí, clar, el tancament de nuclears, a canvi de què el fem? I que res es fa d'un dia per l'altre. Res, absolutament. I com el paga? És a dir, el dèficit, és a dir, el cost de desmantellament de les nuclears, que està ja, la tassa en ressa, etcètera, etcètera, és manifestament deficitària. Per tant, no sé, si es parla, a dia d'avui es parla d'aquests 2.000, 3.000 milions per central, o sigui, tenim un paquet de 10.000 milions a Catalunya, un passiu a afrontar en els propers anys. Això és una quarta part del pressupost del país. Però això és independent de que les tanquem un dia o un altre dia. Vull dir, això és així. Per tant, això. Llavors hi ha una altra qüestió, que si volem ser un estat independent dintre d'Europa, Europa té una sèrie de normes d'eficiència energètica, de renovables, d'autonomia energètica, etcètera, etcètera, etcètera. Llavors què? Anem a Europa sense complir res de tot això i diem, no, però és que ja ho farem molt bé d'aquí uns anys. Ja, mira, nos, quan ho hagis fet bé, torna. Per tant, aquesta és una qüestió també molt, molt important a tenir present, no? Perquè estem molt lluny de les necessitats que ens posa Europa. Per tant, no és, mentre que estiguem dintre d'Espanya, podem anar important d'aquí. En el moment que sortim, direm, quin grau de tens tu d'autonomia? Doncs mira, em sembla que ha sigut molt, molt diferents les dues presentacions. Diguem que aquí hi ha una sèrie d'aspectes tecnològics a considerar. Per exemple, tota l'electrònica que funciona amb el terna, és a dir, que funciona, que té un subministrament altern, el primer que fa és convertir-la contínua dintre. Fa molts anys vam presentar un projecte a la Unió Europea dient que ja, si es feia un sistema que poguessin connectar en contínua dintre dels ordinadors i s'estalviava tot això. I van dir que molt interessant, però això no tenia mercat i per tant, tururut. A Suïssa havia fet un estudi, i ens vam basar en aquest estudi, que es podia estalviar un 10% de l'energia consumida si es feia aquesta operació. Per tant, ara sí que estem parlant de les bateries, o sigui, imaginem, tenim fotovoltaic, tenim bateries, tenim un equip electrònic. Aquí estem passant de contínua a alterna, per recórrer uns quants metres per passar d'alterna a contínua.
fantàstic, que ara seria extraordinari, doncs ha passat tota l'electrònica, a continuar a partir de les bateries que tenim a casa, amb la qual els problemes que tu has plantejat aquí, en gran part, quedarien solucionats. Bueno. Però fixa't, el debat en quins termes està, que es ve a dir, si fer aquest canvi a favor de l'eficiència costa 10 i degut als costos de les renovables ens costa 5, doncs és igual, continuem sent ineficients però amb renovables. No, no, és a dir, aquest és un altre dels grans debats que tenim a sobre i que ens ve. És a dir, es comença a qüestionar els nivells, és a dir, si té sentit, de fet, dels tres objectius, no?, de reducció d'emissions, d'eficiència en energia primària i de contribució de renovables en energia final, que són els tres objectius de la Unió Europea, comencen a haver-hi molts interessos, o ho vas veient de manera recurrent, en què només n'hi hagi un, que sigui el de les emissions. I per tant això vol dir, doncs, porta obert el nuclear, vol dir no m'importa l'eficiència, i aquest per mi també és un dels vectors que quan vas llegint documents i vas movent-te una mica pels llocs on t'estan havent-hi aquests debats, comences a detectar. Doncs clar, per mi un altre dels arguments importants és dir, no, és fonamental reivindicar els tres objectius, perquè realment la transició energètica no és només aquesta cosa lampedusiana que us deia de canviar el mix i ara allò mas madera, i en lloc de mas madera mas plaques, per dir alguna cosa, sense entrar en consideracions de canvi energètic global, de límits de materials, etc, que això ens portaria un altre debat, no? Però això és el que està calant, és a dir, està sent tan barat produir amb energia solar que està donant retorns d'inversió molt més alts que moltes mesures d'eficiència, com per exemple rehabilitació energètica d'edificis. Llavors, clar, com que és tancar la rehabilitació energètica d'edificis, no passa res, no ho fem, i a canvi bombes de calor que són barates, amb energia generada, encara que sigui a l'altra punta de la península, a 20 i pocs euros al megawatt hora. I aquest debat, bueno, no sé si el percebeu, però jo, vaig, és a dir, jo me l'he trobat ja a molts de llocs. És que això, per mi em sembla que està clar, perquè una de les coses que em causen preocupació amb tot això és que està fent que l'economia tingui molt més pes dintre del sistema energètic. I això no porta a aquests absurds, perquè clar, el que està venent electricitat no li interessa vendre menys electricitat, claríssim. I per tant, les eficiències se li enfoten i n'hi ha per aquí, no? Però clar, l'altre és com a país, que és el que volem fer. I aquí lligaré una cosa que has dit tu, la qüestió d'interrompibilitat. Jo vaig estar a Suïssa l'any 62 i allà ja a l'entrada de les cases tenien dos subministraments, com aquí teníem potència i energia, llum i força. I allà hi havia un rellotge, que abans era mecànic o electromecànic, doncs que a determinades hores desconnectava. Això encara està passant a Suïssa. Llavors la rentadora, que amb els contenidors desconnecta. Això a Suïssa. Per tant, vol dir que hi ha coses molt elementals, molt senzilles de fer, que simplificarien moltíssim tots aquests problemes. I si a més féssim el que jo deia, que tota l'electrònica anés a partir de la contínua de les bateries i tot això, i amb els problemes de microtalls i tot això, no passaria res, perquè un motor no li passa res que hi hagi un microtall. En canvi, una cosa d'aquestes, sí, i els primers ordinadors que hi havia microtalls i s'engegava la merda tot el que havies fet, no? I aquí podria comentar unes quantes coses que no entraré a comentar, no? Ara ja porten una mica de bateria o de condensador dintre i solucionen aquest problema. Però és que abans ja se'ls havia acudit pensar en això, en aquest problema. Aviam, jo estava treballant a ISA i allí més d'una vegada se n'anava i tot el que havies fet ens ha fet punyetes, no? Que haurem d'acabar forçosament amb les 8, no? Si no donem més veu aquí. Si no ho tinc mal entès, la gent de Bassols està fent proves en continu, no dic perquè anem d'aprendre, i sense cèntim, sense projecte europeu, sinó perquè pensen que ho han de provar. I bueno, són coses que tots plegats hem d'anar girant. El que passa que si dius, ara anem a canviar tot el sistema, més val que ens hi posem també allò amb ganes, amb temps i amb la butxaca ben plena. Perquè una cosa és certa, i és que segurament si avui es dissenyés el sistema energètic, no s'assemblaria res al que es va dissenyar fa 100 anys,
I què tenim? I ara és aquella adhesió de dir, escolta, aprofitem el que tenim i millorem el que podem, o fem net, i fem net, llavors tornen a aparèixer els euros. Sí, clar, millorem el que tenim, amb quins objectius i en funció de què? De que les grans empreses elèctriques o que subministren equips continuïn fent el gran negoci, o que l'energia sigui molt més barata, que sigui molt més segura, etc. etc. Clar, aquesta és una qüestió política de país o d'Europa o del món, no? Que és un altre tema. Un luxe, eh? Tenir-vos per naltros. Bueno, ja que estem en aquestes circumstàncies, jo vaig passar un paperet, no? Que en tot cas vaig dir que si podíem parlar-ne avui, diguem que el que tu deies que s'hauria de fer això, que em sembla collonut, però diguem, jo tinc pressa, llavors és allò de dir, vale, com, qui ho fa i com ho fa, no? Llavors, diguem, el que proposo és que diguem, cobrim una fase política en aquesta fase de plantejar uns objectius polítics pel proper govern de la Generalitat i anar a veure a cada un dels que tenen relació amb l'energia amb una sèrie, diguem, d'objectius polítics per fer. Llavors, que això haver-ho preparat entre uns quants i anant allí i anar a veure doncs, el d'aquest departament, el d'aquest i el que correspongui. I a més, això tindria un altre nivell, que no seria ja el dels objectius polítics, sinó que seria el com fer-ho. Llavors, doncs, anar amb els ICAENs, amb els que sigui, i dir, mira, això es pot fer així, es pot fer així, es pot fer així, es pot fer així, es pot fer així. I posar exemples de com s'han fet en altres llocs, o de com es pot fer, i tot això. Llavors, aniríem a tenir un dossier amb això, i anar-los a veure, diguem, amb pressió, no? I amb pressió i amb recolzament de tota aquesta sèrie d'entitats que fa temps que ens estem movent amb tot això, que estàs recolzant això, no? I per tant, em sembla que això pot em sembla que pot ser fàcil de fer perquè tenim prou coneixements i a més no hem de complir tots i cada un dels forats, vull dir, complirem els que puguem omplir i que si anem amb això jo crec que podem trobar que hi hagi una reacció i més molt oportuna en aquests moments, no?